ara dos de petitons, que també són meus, per a animar-vos a continuar aquest confinament que esperem s'acabarà aviat i podreu tornar a rebre totes les vostres visites, dels vostres amics i, i familiars. I és per donar-vos coratge i una mica d'alegria i també per fer pensar una mica. Aquest es diu elipse de sol. Eclipse no, elipse de sol. I diu, l'hora és el dia que som. I si l'alba el dia és, som a la nit, un trenc de dia, quan el sol es pon entre la nit i el dia, tot fent temps.